Benvinguts a Braga, la joia del nord de Portugal. Era el 23 d'abril, el dia de Sant Jordi, i mentre a Catalunya les roses i els llibres omplien els carrers, a Braga, Portugal, també ho celebraven a la seva manera. En comptes de dir Sant Jordi, com a Catalunya, a Braga es diu Sant Jorge, però l'esperit de la diada, amb la seva cultura i solidaritat, es deixa sentir igualment. Aquest any hem decidit col·laborar amb López Vicuña per dur a terme un projecte solidari inspirat en Sant Jordi. L'objectiu és ajudar joves immigrants en situació de risc econòmic i social, especialment aquelles afectades per les noves formes de pobresa i desigualtat. Aquestes joves d'entre 16 i 30 anys provenen de països com Angola, Brasil, Cap Verd, Camerún, Guinea-Bissau, Moçambic, Sao Tomé i Príncipe i Timor. Vol millorar les condicions de vida de les joves acollides a la nostra residència de Braga, amb la compra de mobles essencials, llits, matalassos, armaris i taules de nit. Això es proporcionarà un espai digne per descansar i estudiar, clau per al seu benestar físic i emocional, i també per al seu desenvolupament acadèmic i social. A més, renovar els mobles crearan un ambient segur i acollidor, fonamental per afavorir la seva integració a la comunitat. Per aconseguir fons per col·laborar amb el projecte solidari, realitzarem una venda solidària de roses de vidre i llibres de segona mà davant del centre López Vicuña, ubicat al carrer Consell de Cent amb Girona. Els mateixos alumnes són els que realitzen la venda, manufacturen els productes i faran la recollida dels llibres. Aquest Sant Jordi serà especial. No només celebrarem l'arribada del drac i la princesa, sinó que farem que aquests joves siguin protagonistes d'una nova història de superació. Amb el López Vicuña al nostre costat, volem que cada llibre obert i cada rosa entregada sigui un pas cap a la seva independència i una vida més digna. Moltes gràcies per escoltar-nos. Tota l'ajuda és ben recebuda. Ens veiem aviat.